això no... Els finats. Va, farem una mica de... Mira el Bassegoda. No, però el Xenac és el cim de les preses, no? Exacte. Des de darrere de Sant Aniol de Finestres. Sí, ja pot ser, clar, clar, clar. Sí, sí, és que llavors ja, ja et ve la... Sí, sí, clar, ja hi és. Vas, allà darrere hi tens la vall d'en Bas. Sí, ja hi ets, ja hi ets. No us mogueu d'aquí, no us mogueu! No us mogueu! I el far. Hòstia, això, li heu fet una petita pel·lícula. Sí, sí, no, el far és aquí darrere. Sí, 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 ah, no confonia amb els de Iats. De Pla de Iats, allò d'allà dalt. Ho heu vist? Ho heu vist? Ho heu vist, això? Regina, tira'm una foto. No, home! Vinga, va, tira'm una foto, collonsos, vinga, aquí. Ho heu vist? Ho heu vist aquí amb el Pirineu al fondo, que no la tenim, el Pirineu al fondo? Pirineu! Pirineu de la muntanya. Que marca'ls aquí. Saps? Ali. Saps, va. He fet una petita pel·lícula, per tot. I el saps per dir-me, dius? No, no, no. Va, nano. Estava tocant els collons tot el rato. Tot així, aquí. Va. No collons, no, collons, que collons, eh? Li planta cara, eh? Què, eh? Planta cara, eh? Te pas d'hòsties. El quin et ve per cap per seguir aquí mig, si agarra la roda no pugui passar, això no l'enganxa. Sí, sí. Tira, tira, tira. Foc la roda teva, Jordi. Ei, anem a la defensa del Dorot, tu, que veus que vindem de groc. Exacte. Espera, espera, aquí què faré, quina? Que faré la d'allò. Parla de la vida. Ho deixaré. Ho deixaré. Hola, mare, que ho va morir. No, t'estic gravant. T'he fet una pel·lícula. No, no, ah, una pel·lícula, va. Es queda per molt, jo. No, m'ataca. Es queda no per molt. Ho penjarem, això. Hòstia, Joan, t'has jugat la vida aquí, eh? No, m'està atacant, eh, aquest, allò. La mare que m'ho va parir. No, no, no. Vital, si mossega. No, ara és que me fa la ràbia, sí que... No, collons, és la ràbia. Vine, vine. Ai, qui el va parir. Vine. Veus, és que se m'ha enamorat. Vine. Oh, que veu això que... Sí. Qui el va parir? Mira! No, no, no m'ho he d'emportar. Mira! Què fas aquí? Què fas aquí? Eh? Què fas? Va! Tens estarrufa, dit-ho. Vine! Va! No em creu. Vine! Adéu, ep! Deu pensar que sóc una família. Que m'has enamorat. Va! Vine! No, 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 resisteix, eh? Vine! Resisteix. Vine! Joan, no, Joan, perquè... A cara d'un sal... No, no, no. Joan, ai, ai, ai... Vine! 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 Hola, mare, que ho va morir. Ese toro bonito ya nació pa' cimentao. La vaquita lo sigue, no lo dejan descansar. Y además de bravura tiene pinta de Don Juan. Ahí va de torito, ay torito guapo. Tiene botines y no va de canto. Ay, mata torilito, ay, torito guapo. Tiene botines y no va de canto. Yo sabía que no me defraudaba y se lleva detrás todas las hembras. La quisiera montar todas a un tiempo, a pesar de tener solo dos hembras. Pero aquel de la fuente, que nadie lo abre, lo dejen tranquilo, no lo conoce. Ese toro bonito ya nació pa' cimentao. La vaquilla lo sigue, no lo dejan descansar. Y a ver...